Temps Sal i Murmuris és l'exposició que ocuparà fins al 8 d'agost la galeria Art Emil de Vinyols i els Arcs. Amb diferents obres multidisciplinàries, l'artista reusenca Tània Pedrell respon a la pregunta què ens mata, fil conductor del cicle d'exposicions. Per no parlar ja del virus, perquè tots el tenim tan present, doncs parlarem d'altres coses que també ens estan matant. Per tant, la pregunta era què ens mata. Allà hi ha hagut 13 artistes que han presentat doncs, els 13 projectes per contestar amb aquesta pregunta. Llavors, cada mes ha sortit una exposició. Cada exposició responia a la pregunta des d'una visió concreta i plantejant temes com l'insomni, la contaminació, l'oblit o el temps. Temps, Sal i Murmuris respon la pregunta amb els conceptes de temps, refugi i el territori, tal com explica la seva autora. Temps a l'Immurmuris parteix d'estirar el fil de les investigacions que havia estat realitzant durant l'any anterior i bueno, els últims mesos, en les que parlava sobre el caminar, sobre el mirar i sobre una manera més íntima d'interaccionar amb l'entorn. Llavors, a partir d'estirar aquest fil i veure com ho podia encaixar també amb el cicle proposat per la galeria, vaig acabar arribant a la conclusió de, bueno, de que tenia ganes de parlar del temps, però entenent-lo com algo matèric, com algo físic. El punt de partida de l'exposició és un quadre creat a partir de dues teles que van estar un any enterrades al bosc i que l'artista va recuperar per crear-ne l'obra principal. La mostra es fa en col·laboració amb l'escriptora Laia Sales, autora del poema Temps Taranyina, creat especialment per a Temps, Sal i Murmuris, que estarà a la galeria Art Emil fins al 8 d'agost.